estem molt contents de tenir-vos aquí. Jo parlo en nom de la Fundació Reixida i arran de quan vam organitzar l'any Daniel Cardona, un dels primers fruits ha sigut aquest llibraco que dic jo de 520 pàgines, d'acord, que pesa molt i que sense aquests 3 personatges aquí hagués estat impossible. Per tant, ni el Frederic que ho ha coordinat, o sigui, gràcies al Frederic que ho ha coordinat, en Fermí Rubiralta, que ha fet el pròleg, i en Rafael Dalmau, que ha fet, amb la seva editorial, doncs, ha fet aquest projecte realitat. Llavors, això lliga molt amb els projectes que fem des de la nostra fundació, que és agafar personatges, símbols, organitzacions, de gent que no s'ha rendit mai, sempre amb una cosa que triangula molt bé, una cosa que li diem arrels, orgull i memòria. Si conjuntem aquestes 3 coses, d'arrels, orgull i memòria, de famílies, per una banda, de fets històrics amb historiadors per l'altra i amb l'altaveu que fa Reixida, és espectacular i això ens convé. Per això ho hem fet també amb els 90 anys dels fets del 6 d'octubre, o ara mateix, per exemple, amb gent que estaven aquí també, vam ser fent el centenari del Comitè d'Elecció de la Lliure Aliança. Per tant, aquesta eina nostra creiem que és bona i creiem que és necessària. Era necessari fer les obres completes d'un dels grans activistes de Catalunya durant la primera meitat del segle XX. És un error historiogràfic de primera magnitud per part dels historiadors que ens puguem dedicar a la història contemporània de Catalunya no haver fet l'esforç de recollir la biografia, com sí que ha fet en Fermí Rubiralta, i ara els textos, com sí que ha fet en Frederic Porta. Recordo llegir els textos i quedar com corprès, de dir com es pot escriure aquestes coses en català, com pot haver-hi algú que hagi descrit un esperit de sacrifici, una ètica militar, una mística nacionalista amb aquesta puresa i amb aquesta força que fins i tot 100 anys després encara la conserva. I vaig dir, aquest senyor es convertirà en un dels meus referents. Daniel Cardona era, per sobre de tot, un agitador, era un activista i era un estratega. Per tant, aquí trobareu escrits fonamentalment del dia present, com a molt del dia anterior, però no busqueu escrits de tipus teòric, sinó que amb la seva pluma tallant, amb la seva pluma vibrant, trobareu escrits totalment al peu del carrer, preparant una acció o explicant els ets i uts de com ha anat aquella acció, perquè per ell escriure era com una arma més. Entre nosaltres tenim un cardonista que es diu Robert Surroca, que té 90 anys, que va néixer l'any 34, i com a cardonista li volem donar un obsequi, que és això que hem tingut amagat aquí, que és una làmina d'en Manel Viusà, militant del Front Nacional de Catalunya. Per tant, del front al front, tu mereixes, Robert. Va per tu.